dia d'avui necessitaràs paper i bolígraf. Hola, amic. Bon dia, amics. Avui m'agradaria que poguéssiu entendre una mica millor per què vaig triar els apòstols. A més, vull que sapigueu per què us trio a vosaltres, a cadascú com a amics. El primer que et demano és que tanquis els ulls i escoltis la lectura. Intenta imaginar-te que ets un d'aquells pescadors, que estàs a la teva barca i veus com el demano a Simó i a Andreu que siguin els meus amics. Herodes va manar a detenir a Joan Baptista i posar-lo a la presó perquè li molestava el que deia. Quan Jesús es va assabentar, va marxar de la ona i se'n va anar a Galilea. Vivia al costat del llac, era el que havien anunciat els profetes. Llavors va començar a predicar i li deia a la gent: «Convertiu-vos, perquè el regne dels cels és a prop». Un dia, al costat del llac, va veure dos germans, Simó i Andreu, que estaven preparant-se per pescar. Els va dir: «Veniu amb mi i sereu pescadors d'homes». Ells es van mirar i no ho van dubtar. Van baixar de la barca i van marxar amb ell. I el mateix va passar amb Jaume i Joan, uns altres dos germans. Així Jesús anava plegant un grup d'amics que anaven amb ell i anunciava el regne de Déu i curava les malalties i les xacres de la gent. Quina sort van tenir els apòstols de tenir-te com a amic. La sort va ser meva de trobar persones com aquelles. Però et resultaria complicat trobar amics així. No ho creguis, no em va resultar tan difícil. És bastant fàcil trobar amics i amigues com vosaltres. Pensa un moment qui triaries, de les persones que tens al teu voltant, perquè fossin els teus amics. Escriu en el teu paper els seus noms en una columna. Ara, escriu al costat de cada nom per què els has triat, què tenen aquestes persones de particular perquè tu desitgis que siguin els teus amics. Quants amics? Vols saber per què vaig triar els meus? Els vaig triar no perquè fossin els millors, els més alts, els més macos. Els vaig triar perquè vaig veure en ells persones bones, fidels, persones que desitjaven estimar Déu i els altres. I encara que tinguessin les seves coses com tothom, tenien el desig de seguir-me i de voler ajudar els més necessitats. Ara, mentre escoltes la cançó, tanca els ulls i dona gràcies pels amics que tens. Donem-nos les mans, donem-nos les mans, donem-nos les mans amb tots els nostres companys. Podem ajudar, també treballar, és molt important, dues mans per anar endavant. Donem-nos les mans, donem-nos les mans, donem-nos les mans amb tots els nostres companys. Podem perdonar, donant la mà al germà. Potser està molt trist, fes-lo riure i ja veuràs. Donem-nos les mans, donem-nos les mans, donem-nos les mans amb tots els nostres companys. Podem tenir amics i amb les mans compartir tot allò que tenim, que bonic és viure així. Donem-nos les mans, donem-nos les mans, donem-nos les mans amb tots els nostres companys, amb tots els nostres companys, amb tots els nostres companys. Per acabar, repeteix al final de cada frase «Gràcies, Jesús», perquè ens estimes amb tant d'amor. Gràcies, Jesús. Perquè vols que siguem els seus amics a pesar dels nostres errors. Gràcies, Jesús. Perquè ens crides a treballar per un món més just. Gràcies, Jesús. Perquè ens tractes amb dolcesa, amb tendresa, amb senzillesa. Gràcies, Jesús. Perquè ens ensenyes a triar els amics amb el cor. Gràcies, Jesús. Perquè amb el teu exemple ens mostres cada dia qui és Déu.
Gràcies, Jesús. En el nom del Pare, i del Fill, i de l'Esperit Sant. Amén.